A resultes de les ferides de l'atropellament, la víctima, un home de 35 anys, va haver de ser traslladat a l'Hospital Josep Trueta de Girona. A l'espera de la instrucció del cas, el jutge prohibeix al conductor, també veí d'Olot, apropar-se a la víctima a una distància inferior a 300 metres. També prohibeix al conductor comunicar-se amb la víctima per qualsevol via. Com a mesura cautelar, la magistrada també ha acordat que el conductor comparegui al jutjat dos cops al mes per certificar que continua en territori espanyol. La investigació portada a terme pels Mossos d'Esquadra havia conclòs que l'atropellament havia estat intencionat com a conseqüència de desavinences personals entre els dos homes. Fa anys que existeix un litigi per un camí que passa entre la propietat del conductor i l'habitatge on resideix la víctima. L'acusació particular demana l'empresonament del conductor per un delicte d'homicidi en grau de temptativa. La defensa, exercida per la lletrada Maria Monguilot, en canvi, manté que l'atropellament va ser accidental i sense cap mena d'intencionalitat. El Ministeri Fiscal no n'ha demanat l'empresonament provisional. La víctima, per la seva banda, es troba a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, on va ser traslladat divendres després d'estar ingressat la setmana passada a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Es manté estable a l'espera d'una intervenció quirúrgica a la seva cama esquerra.